Bon dia. Bon dia, València. Bon dia, gent que heu vingut de comarques. Esteu bé, així? Eh? Sí. No és bonic estar en un teatre, juntant política i teatre, com a promesa de futur de lo que ens espera. Benvinguts. Que bonic ho fa. Un teatre ple de tarongeta, ple de moraet, tots juntets així, calentets també estem, no? Estem molt bé avui així. Mireu, i estem molt bé perquè, a més, a això ja estem en la recta final, ja podem fer el compte enrere. Eh, abans ho parlava el nostre primer president, el que ha passat aquests últims anys. Jo vaig a, a centrar-me en aquests últims quatre anys, però algunes coses vos pareixeran que han passat fa un segle, que han passat fa molt de temps, però han passat totes aquests quatre anys, perquè jo he fet memòria i he repassat les legislatures, així com ha fet avui el president, i crec que aquesta és la pitjor legislatura en dècades que hem tingut. I això, que hem tingut un president, i jo sí que vaig anomenar-lo com a Aznar, això que hem tingut un president com a Aznar, aquesta és la pitjor legislatura a la que ens hem enfrontat en les últimes dècades. Però té alguna cosa bo. Sabeu què té de bo aquesta legislatura? Sí. Que s'acaba, ja s'ho heu après, eh? Sí. Que s'acaba, que s'acaba, que queda molt poquet que queda una setmaneta per acabar-la. Però mireu, anem a fer memòria, perquè en aquesta campanya tenim que fer una cosa, que és fer memòria. Per a aquells que ara volen tapar totes les malifetes que han fet, nosaltres estem així per a recordar-lo. I estem així per a recordar que en estos últims quatre anys s'ha rescatat la banca. Que primer dient que no, que no hi ha hagut rescat, i ahir encara un corifeo del poder, com el senyor Maruenda, que eixen les en les, les tertúlies estes de per la nit, en totes, que dius, ai mare, dia que no havia habido rescate a la banca, quan unes setmanes abans Rajoy havia dit que ell havia demanat i se rescate, dius, pongan-se d'acord amb les mentires, per l'amor de Dios, que si no, no mos aclarirem. Bé, bueno, doncs pues, així s'ha rescatat la banca. Però això ha tingut una contraprestació. Això té una contrapartida. Perquè mentre en una mà rescataven la banca, en l'altra retallaven. Retallaven en educació, retallaven en sanitat, retallaven independència, retallaven en tot allò que la política ha de procurar per a fer la vida de les persones més digna. Però la banca sí que va tindre els diners. I milers d'empleats públics al carrer. I les cotitzacions de les persones que cuiden a les persones en dependència, que normalment solem ser les dones, se les carregaren. I aprovaren el medicamentazo. Se'n recordeu? Això també ha passat aquests quatre anys. Hem de fer memòria. El medicamentazo que fa que molta gent invisible d'este país tinga que triar entre medicar-se o menjar. Tinga que triar entre comprar els llibres als seus fills o curar-se una malaltia crònica. Això és el que ha passat aquests quatre anys. I aquests quatre anys han sigut els del copagos i repagos a la gent més senzilla, que damunt ha tingut que sentir com li diuen que és es que habéis vivido por encima de vostres possibilitats. A això damunt hem tingut que suportar que se'ns insultara, perquè així n'hi ha algú que ha furtat per damunt de les nostres possibilitats. No hem viscut nosaltres per damunt de les nostres possibilitats. En estos quatre anys, en estos quatre anys, hem tingut a Rodrigo Rato, per cert, l'impulsor d'Ixa Llei del Sol, que va ser la llavor de la bambolla immobiliària. Que, que, que curiós, perquè ara pareix que no siga del PP. Heu ha, vist que diuen? Ese senyor? Com si no haguera sigut vicepresident del govern d'Espanya, en asnar, Com si no haguera impulsat ixa llei del sol que ens ha dut a la pitjor crisi econòmica o a la pitjor estafa, com li vulgueu dir, que hem tingut que patir les generacions que avui estem ací. Doncs pues se'n recordeu de rato tocant la campaneta, tiquitint, tiquitint, no l'hauran ficat això voltes en els telediaris? Mon pare, pobret, se li feia de nit. Quan veia aquestes imatges, apagava la tele i se posava a blasfemar. Doncs pues, això que era la imatge de l'èxit, la imatge de l'èxit, la eixida a bànquia, en bolsa, en realitat, què n'hi havia darrere? La destrucció del nostre sistema financer, la destrucció de les nostres caixes, tapar els saquets que estaven fent en les caixes, donant crèdits a gent que ara estan tots imputats i a punt de ser jutjats, a gent com la família de Cotino donaven crèdits per milions d'euros als seus amics sabent que no els podien tornar, carregant-se el nostre sistema financer. Però en una mà tocaven la campaneta i en l'altra saquejaven. En una mà tocaven la campaneta i en l'altra enviaven estafadors a estafar a persones jubilades i pensionistes en les preferents. I això se veu que sí que sabien el que firmaven. I això se veu que sí. I damunt, damunt no li han donat a Isida i s'estafa. Així va i resulta que Ana Mato no sabia el que firmava. La princesa no sabia el que firmava, la del duque este. La... Ningú sabia el que firmava. Xico, però els pensionistes i jubilats sí que sabien el contracte de preferència, el que volia dir. Això sí que té... en una mà tocaven la campaneta i en l'altra se pegaven la vida a en les targetes black, més bé targetes brutes, targetes de diners, furtats a tots nosaltres per a ells comprar-se els seus capritxos. Això ha passat, aquesta legislatura. I Rodrigo Rato és Mariano Rajoy. És el mateix, encara que ara vulguin dir que no. I aquesta ha sigut la legislatura que ha tingut un ministre d'Educació com el senyor Bert, que no deu de parlar-se ningú en el rellano de l'escalera perquè s'ha tirat a tot el món damunt, als pares i mares, a tota la comunitat educativa, a les universitats, als alumnes, a tot el món, i ha aprovat una llei en solitari, que és una traïció. Mireu, més enllà dels titulars, aquesta llei està feta en una intenció molt perversa, perquè aquests no donen puntar sense fil, sempre n'hi ha una segona lectura. Està feta per a fer una educació de doble velocitat. Està feta per als que el sistema educatiu no tinga capacitat de ser un sistema que iguale que pal·lia les orígens socioeconòmiques i culturals de, de les diferències dels orígens de cada xiquet i xiqueta. Perquè no és el mateix vindre d'una casa humil o d'una casa en exclusió social que vindre d'una casa on la gent és classe mitja o fins i tot classe alta. No és el mateix. I el sistema educatiu, la seva funció primordial és procurar la igualtat de tots els xiquets i xiquetes vinguen de la situació socioeconòmica que vinguen. Esta llei està feta pel contrari. Això que estem fent, que estem fent des de la Generalitat, que està fent el conseller Marçà, d'augmentar les beques universitàries, d'obrir els menjadors escolars, d'innovar pedagògicament, de donar més recursos per als xiquets amb necessitats educatives especials. Això és el que es fa quan hi ha un govern que posa en el centre les persones i que vol igualar els xiquets i xiquetes perquè tinguin igualtat d'oportunitats i que els fills de treballadors i treballadores puguem seguir anant a la universitat com vam anar nosaltres, que sent fills de casa humil vam poder anar a la universitat. I això és el que el senyor Bert no volia. Això és el que el senyor Berg, que se crece com els toros en la plaça, no volia. I aquest senyor ara s'ha jubilat en un sueldasso, s'han pagat, tots se paguen un retiro d'or, però ha sigut del govern de Rajoy. Berg és Rajoy. Són el mateix, digues. En París està, en un sueldasso, i s'ha dut a, la, a, to, a tot el món que ha volgut. este govern ha sigut el govern que ha fiat la creació d'ocupació a la Virgen del Rocío. Així no ho va dir la ministra Fàtima Báñez. És es que esta senyora és es ministra. No és de... No és en el Club de la Comèdia els dissabtes per la nit. És ministra. És ministra. I ella va dir que la, la creació d'ocupació vindria a través de la Virgen del Rocío, com si no tinguera aquesta senyora prou faena. ¿no? Però, en tot cas, en tot cas, mireu, ara que estem en campanya, i és es que no me puc resistir a dir-ho, ara han promès 900.000 puestos de treball pel País Valencià. I tu fas els comptes i dius, vale, en 900.000 puestos de treball li donem faena als 600.000 parats que tenim i duguem 300.000 més per cobrir l'oferta, no? Perquè dius, no serà, no serà que estan prometent per damunt de les seues possibilitats? És més, estan prometent per damunt de les nostres necessitats? No serà que estan mentint per damunt de la nostra paciència? Esta. Esta és es la legislatura on hem tingut un ministre com Gallardón. Ara, és es que hem de fer memòria, a que pareix que fa molt, a que sí? Doncs pues ha passat tots aquests últims quatre anys. I això hem d'anar per allà comptant. Hem tingut un ministre com Gallardón, enemic de la llibertat. Sobretot enemic de la llibertat de les dones. En l'excusa de la defensa de la vida és enemic de la llibertat de les dones. Volien legislar sobre el nostre ventre, volien legislar sobre la nostra llibertat en l'excusa en l'excusa de defensar la vida, els mateixos que després retallaven les ajudes als xiquets i xiquetes que naixen en algun tipus de dependència. La vida es veu que només val per abans de naixer, per alguna gent. I és que els homes dèbils tenen molta por de les dones lliures i nosaltres volem un país de dones lliures. De dones de dones lliures i de dones vives. De dones lliures i de dones vives, senyor Rivera, no és violència domèstica, és violència masclista. No passa, no passa entre quatre parets, ens agredeix a tots, ens mata un poquet a tots, ens fa un poquet més, menys lliures a tots. La violència masclista té un origen, que són les desigualtats entre homes i dones. La violència, té un, la violència masclista té un origen, que és que les la maté perquè era mia. És considerar les dones una propietat, una cosa, i no sers humans a nivell igual. Això, que no sabia el senyor Gallardón que entre altres perles va dir que en temps de crisi millor que només treballi un en la família. Què vol dir en això? Tornem al concepte franquista del cabeza de família, que treballen els homes i elles a casa a cuidar els malalts, a cuidar els xiquets, a cuidar les persones en dependència, però no en el mercat laboral, no a peu d'igualtat. I el senyor Rivera es veu que està ahí, està ahí fa 40 anys, que llàstima ser tan jove per ser tan viejuno. I aquesta és es la legislatura on s'ha aprovat la reforma laboral. Una reforma laboral que també té una intenció perversa, que des de sobte no és crear ocupació. La reforma laboral està feta per a deixar els treballadors i treballadores a soles front al poder per a que aquesta dualitat empresa-treballador, que ja no és igual de per si, no tinga la possibilitat de la negociació col·lectiva a través dels sindicats. És deixar els treballadors i treballadores als peus dels cavalls. És que el que cobrava mil ara cobra 500 i treballa dues hores més. Això és la reforma laboral. Despedir més barato, igual que el contrato único de Rivera, és el mateix, són el mateix. I són els de la corrupció, no s'enganyem. Quan van fer candidat a Rajoy? Se'n se recordeu, no estaven en un teatre. Estaven en Fira València gastant-se més de mig milió d'euros, que per cert ens deuen encara a tots els valencians i valencianes, i a Usaes que ho van a pagar. A Usaes que ho van a pagar. Se'n recordeu? Se'n recordeu en aquell sarau que va muntar el Bigotes? En el 2008, què dia entonces Rajoy? Paco Camps, contigo, arriba, abajo, al lado, izquierda, derecha, donde quieras. San Recordeu són ixos. Són els de Luis C. Fuerte, però no te xives. Son els de Gürtel, Emar, Sanós. Són de Blasco, que este ya está donde tenía que estar. Qué gusto, eh? Són els que furtaven els diners de la fam per a fer-se ells més rics. Són indolents, no els fa mal el patiment dels altres, no els fa mal el cor quan la gent patís, la gent senzilla. I després de tot això, per si acaso no teníem prou, ens aproven dos lleis que ja són la traïció màxima al poble, que és la llei mordassa. Diu, vos anem a apretar bé, però no anem a poder protestar, ni plorar les vostres penes, ni tindre' els drets constitucionals com el dret de reunió pacífica sense que anem a distorbar-vos. I la segona, una llei, anomenada llei Berlusconi, la llei d'impunitat, acortar els plaços d'investigació dels tribunals per a que s'enisquen de rosetes els delinqüents de coll blanc, els delinqüents iixos que van impolutos i en corbata mentre la justícia és duríssima amb la gent senzilla que alguna vegada comet una equivocació en la seva vida. No només han comès els delictes, ara se volen indultar abans del juí. No només s'han indultat a través d'una llei d'indult on s'indultaven uns corruptes a altres, no. Ara volen indultar-se i ni tan sols anar a juí volen ser impunes en les seues fetxories i per això això ho hem de parar i per això els hem de fer fora, perquè no n'hi haurà pau pels corruptes, no n'hi haurà pau. Hem de fer memòria de tot això i de moltes coses més. Hem de fer memòria, però també hem de fer memòria de la resistència. I ara permeteu-me, ací, en València, que faci un poquet de memòria de la resistència i que posi en valor a una persona com Joan Valdoví, que a soletes, a soletes, en un congrés molt gran, com diu ell, en, un, en unes estores molt grosses, que costa hasta caminar per allí. Mira, jo, Joan, quan te veia per allí, te ho vaig dir a Alacant, però vull dir-ho així també en València, quan, quan el veia per allí, i pujava a la trona i ens posaven ahir tots davant de la televisió, sabeu com, com abans, no? i ens posaven ahir en el grup tots en la televisió, que ells, que, que ells Valdoví, que ells Valdoví, a més tenies que estar atenta perquè com parlava tan poquet, si, si, si anaves un poquet tard ja t'ho havies perdut. I jo sempre pensava, sempre me'n me recordava d'un poema de León Felipe, musicat per Serrat, sabeu que a mi m'agrada molt la poesia, que dia, que diu, quantes veces Don Quijote, por esa misma llanura, en hores de desaliento, así te miro pasar. ¿Y cuántas veces te grito? Hazme un sitio en tu montura y llévame a tu lugar. Ponme a la grupa contigo, caballero del honor. Eres el más que caballero del honor. Juan. Juan. Baldo. eres el nostre cavaller de l'honor, perquè a tot això que hem comptat avui t'has enfrontat, tu a soletes. A la reforma laboral es esclafares una Coca-Cola quan l'era que tirava els treballadors de Coca-Cola al carrer en una empresa que té beneficis. Per a lluitar contra els desnonaments que deixava en el carrer a milers de persones per no poder pagar la hipoteca, feres un estriptis i mostrares la camiseta de la pa i ens omplires a tots de dignitat. Quan tragueres, quan tragueres el pa en el Congrés, reivindicant un finançament just i constitucional per als valencians, per a poder fer aquestes polítiques que fem ara en els ajuntaments i en la Generalitat, que posen en el centre les persones. Quan tragueres el pa, Joan, ens donaràs de menjar a tots nosaltres. I per això per això, el dia 20 hem de rematar la faena que començarem el dia 24. El dia 24 vam aconseguir una cosa en aquest país, que és situar a Compromís Podem com a primera força política de les Corts Valencianes. I el dia 20 hem de rematar aquesta faena. El dia 24, el dia 24, farem alcalde de València, Joan Ribó. Ferem alcalde de València, Joan Ribó, i hem de rematar el dia 20 la faena. Per cert. Per cert, vos tinc que contar una cosa que m'ha passat avui venint. Anava jo per la plaça i de l'Ajuntament, Joan, i he passat per la porta de l'Ajuntament i ahir hi havia un holgorio i una festa. Jo, últimament, en la plaça de l'Ajuntament, jo veig gent feliç i és una cosa bonica, no? I veig, i clar, alça la mira i veig un bando, i portava 24 anys veient els bandos que ficava Rita Barberà Noia i avui ficava Joan Ribó Canut. I m'ha vingut saltant d'alegria al cor que no vos podeu imaginar l'alegria que m'ha donat perquè era la primera vegada que era conscient a través d'aquest bando que efectivament el 24 farem alcalde a Joan Ribó i el 20 hem de rematar la faena. I acaba. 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 Acabe un altre poema, porque el TEMS de Llanero Solitario, Joan, se <laughs> acaba también. Se la legislatura de Rajoy y también el TEU temps de Llanero Solitario. Ahora ve un altre TEMS. Y acabe un otro poema de Walt Whitman, que diu: oh capitán, mi capitán, nuestro terrible viaje ha terminado. El barco ha sobrevivido a todos los escollos. Hemos ganado el premio que anhelábamos. El puerto está cerca. Oigo las campanas. El pueblo entero regocijado. Joan, Valdoví, Valdo, o oh capitán, mi capitán, dusmos a guañar, a guañar el día 20. Som l'equip guañador de unha causa invencible. A guañar, es el momento.